Hola, bona tarda a totes i a tots, bona tarda a tothom. Aquí, a les Escoles Velles, tornem a tenir donacions de sang i estem amb la Teresa Jové, amb Amadeu Paratge i amb la Joana Navarro. Bé, va bé això, no?, de les donacions de sang d'avui? Sí, molt bé. A veure, en principi en tenim apuntats 40, però ja han vingut gent sense apuntar, que ja està bé. Després tenim el plasma. A veure, jo crec que farem bastant, perquè el poble mai ens ha defraudat. I en aquest moment penso que hem de ser conscients de que la gent té molt d'interès. I vull dir, aquest poble, que ja he dit moltes vegades, que han vist Sant Pere de Riudevilles, Sant Pere Riu de Sang. Sempre respon. Amadeu, tu ja també, com la Teresa, des de fa molts anys, sempre respon. Sempre respon, té raó la Teresa. I a més, sempre som solidaris. Bueno, tots, vull dir, som solidaris. Jo respecto tots els pobles, però penso... I llavors veig altres... Pobles de 9.000 habitants. De 9.000 habitants, que penses, bueno, a vegades van 40, esclar, dius, i aquí sempre traiem 50, 55, 60 bons de sang i 2.300 habitants. 2.300, perquè això ja no marxa, sempre es queda 2.300 habitants. I sí, no, sempre han sigut molt solidaris, de veritat. Sí, ja ho crec. Doncs un agraïment per aquests donants, no, Joana? Què tal? Sí, això està molt bé, perquè la gent cada vegada, abans era la gent gran la que normalment estava més acostumada a donar sang, ja per la sensibilització, però cada vegada és gent més jove que també està més sensible i està disposada no només a donar sang, sinó també a donar plasma, que no hi ha molta gent que sempre estigui disponible, no? I el plasma és tan important com la sang. I estem veient que, a més, com ha dit la Teresa, que hi ha gent que està apuntada, que ja havia demanat el dia i hora abans, però gent que s'està agregant d'una manera desinteressada i s'estan apuntant, o sigui, que la gent està cada vegada més sensible i això és molt important per a un poble com Sant Pere de Riudevilles. Un agraïment, Teresa, a tots els que van venint i es van apuntant cada vegada. Sí, molt agraït a tothom, a tot el poble i a tots els ajudants que tinc, l'Amadeu, la Joana i d'altres, o sigui, tots en general. Moltes gràcies a tots. També vull dir una cosa, que si també el jovent es van conscienciant de que això de donar sang no sempre som els que som, sempre els que sempre venim, que també, els n'hi han dit, jo a vegades trobo jovent, ui, que no veniu a donar sang, què és això? Doncs mira, tal. Ven algun, però... Una crida al jovent també, que s'hi vagi apuntant i que vagi venint cap aquí. També voldria, remarcar que ja que va ser mossèn Lluís el que va començar i ara en aquests moments està a l'hospital, també demano que tingui una bona recuperació. Jo vaig estar parlant amb ell i ja li va dir, com ve el banc de sang, perquè ell sempre està pensant amb això i, desitjo una bona recuperació, que esperem que sí. Bona recuperació per mossèn Lluís. Molt bé, agraïts a vosaltres que sempre esteu aquí al peu del canó. També agraït a tu, que ens fas aquesta tasca. Anem comunicant, ho comuniquem. Molt bé, gràcies a tots vosaltres. Gràcies a vosaltres. Adéu. Ona Villes, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.